Un mercat de productes típics, uns músics amb instruments centenaris, molt bon ambient i sobretot gent amb ganes d'apropar-se a la cultura del País Basc. A les diferents parades s'hi pot trobar també informació turística i fer un tast de sidra, pinxos o xacolís. Però no tot és menjar i beure, també hi ha esports. Tota una demostració d'habilitat i força. Pels bascos que viuen a Barcelona i pels barcelonins curiosos, l'Euskal Herria, és a dir, la Casa d'Euskadi, ens convida a passejar-nos per les seves tradicions. A banda del mercat d'artesania, també hi ha espectacles infantils, cercaviles i música en directe. I encara es pot trobar un artesà que fa les sabates com abans i senyores fent talos. Les persones mayores, la mayoría te dicen, bueno, yo de eso he comido antes mucho, ¿no? Por aquello de que era obligado. Entonces no les va tanto. Pero sobre todo la juventud y los niños comen, es que es algo de emocionarnos hasta nosotros mismos. Lo que estamos haciendo es el montado a tenaza, para que la gente vea un poquito el proceso de la fabricación del calzado. La mostra acaba diumenge amb dos concerts, un de rumba catalana i l'altre de folk, a càrrec del grup Oreca Takes.